El grup de teatre Espiral obre la 21a edició de la Mostra de Teatre de Valldoreix amb dues obres de teatre. Hi ha qui diu que estic lirona, que no estic gaire bé del cap. Vaja, sense més embuts, que sóc boja. Però no féssiu cas, que jo de boja no en dic res. Potser sí, que sóc un pèl estrafolària. En primer lloc, han representat La Monyos, de Nicasi Camps, on l'autor ens descobreix els secrets més amagats d'aquest personatge popular i entranyable que es passejava per la Rambla de Barcelona durant els anys 20. Tot seguit han representat Dol de Livio, de Santiago Rusiñol, amb un vestuari molt peculiar. Hem enfatitzat amb el vestuari la intenció de l'autor i com podran veure, doncs el vestuari és transparent. I aquest dol de Livio és un plàstic transparent que es veuen els llacets de coloraines i la pitrera de les dones amb corpinyos molt, molt alegres, malgrat estiguin de dol. Per això se'n diu Dol de Livio. La mostra omplirà els propers diumenges la sala del Casal de Cultura de Valldoreix amb un total de 4 obres de teatre. Trini Escriuela, directora del grup de teatre Espiral, ens presenta les properes sessions. Tenim joc de cartes d'un grup que es diu Sala Cabanya, són de Mataró, i són dos personatges, és un teatre intimista, de text, molt vivencial. Nosaltres, al veure totes les propostes que ens han enviat, va ser una de les que vam dir, aquesta sí o sí. Gent de casa, seran les Xandrines, que ens faran la dona Sapiens, que també ens fa molta il·lusió perquè des que la van estrenar doncs teníem la intenció de convidar-la, si no a la mostra, a la programació continuada, i no ha estat possible fins ara. Són esquetxos, uns esquetxos que fan una miqueta de crítica en quant a feminisme, masclisme. Cloenda la fem també al grup de Teatre Espiral i és el verí del teatre, del Rodolf Cirera. Nosaltres l'havíem estrenat ja fa 8 o 10 anys en versió femenina. El Rodolf Cirera, evidentment, la va escriure per dos senyors i jo la vaig adaptar doncs, per fer-la amb dos senyores. Vam disfrutar molt fent-la i el públic també va agradar molt. Fins i tot recordo que el Pep Tugues ens la va fer portar a la ràdio i la vam fer per única vegada, suposo, perquè no s'ha fet més teatre per ràdio. I bé, ens queda un molt gran record molt, molt maco d'aquella obra, però ara els actors d'Espiral m'han demanat que per què no poden fer-la ells. I és que el verí del teatre és molt llaminera que, des del punt de vista de l'actor, és un carmel.